El projecte del Museu al Territori del Museu d'Art de Girona té el seu origen en el propi origen del museu, que és un museu de caràcter provincial. La majoria de les obres que conservem aquí són procedents de diferents indrets de la província de Girona. I en aquest projecte el que volíem era, d'alguna manera, simbòlicament, retornar les obres al seu lloc de procedència, al seu lloc d'origen. Hem començat amb la pintura mural de Padrinyà, una de les poques pintures murals que conservem de Girona, del territori gironí, i l'hem volgut retornar a la petita església de Padrinyà. I aquí el que hem volgut fer és involucrant-hi tota la ciutadania del municipi de la Pera i de Padrinyà, les escoles, les associacions, les entitats. Hem volgut que es fessin seu aquest projecte i seva aquesta obra d'art que conservem en el museu i sobretot que entenguessin que sempre la podrien visitar aquí.